A principis del segle XX, l'esperança de vida apenas superava els 35 anys. A més, la mortalitat entre els infants i les dones que parien era molt alta, a la qual cosa els rituals de vida i mort moltes voltes anaven lligats. En pocs dies, un bateig podia donar pas a un funeral pel mateix albadet. Produïen en un context molt ruralitzat, en què la població estava molt disseminada pels masos. Aleshores, els moments per trobar-se eren la mort de persones, el naixement de persones o casaments o els moments del cicle vital de les persones. I la mort també formava part d'aquest cicle vital. Els rituals de vida i mort tradicionals van canviar amb unes innovacions tant en l'àmbit litúrgic com en el sanitari. Totes elles s'emmarquen cronològicament en els inicis de la dècada de 1970. La societat de Banyeres, com altres poblacions valencianes, va mantenir costums que podem datar segles enrere, o fins i tot com el costum de les animetes o els albats a cultures anteriors a la cristiana. Pràctiques com medir per a guarir els enfits o les animetes formen part d'una important cultura etnogràfica que no devem deixar en l'oblit.